Anem a veure algun ús didàctic que podem fer a Sputnik, ens identifiquem per poder entrar a l'entorn, veiem al fons un cartell amb les activitats que desenvolupen 3 centres associats al projecte i ara ja, en primer lloc, ens adreçarem a l'illa de l'Institut Pius Fonecker passant prèviament pel Sandbox, que és la illa on tothom pot fer proves abans d'implementar-les a les illes corresponents. Ens acostem a l'illa del Pius Fonecker, veiem bandera verda, cosa que ens indica que podem entrar, no estan desenvolupant cap activitat lectiva. Passem per l'edifici principal i ens adrecem a l'àrea de treball formada per 9 àrees delimitades amb un espai central on hi ha estructures, on hi ha molècules. Els alumnes en aquests espais per grups de 4 o 5 han de crear elements químics a partir de la combinació de molècules. Veiem que cada espai està delimitat per una bandera amb els noms dels alumnes que pertanyen a cada grup. Tornem a passar per l'entrada principal de l'edifici de l'Institut Pius Fonecker i ja ens adrecem al planetari que ha creat el Jordi Marín, que és el coordinador d'aquesta illa. Planetari, i entrem ja a la illa dels joves d'Ayer Pangea, que estan creant un edifici en el qual desenvoluparan activitats en tot un seguit de joves de diversos països d'arreu del món. I aquí tenim també de passada un espai on hi ha els mòduls que l'organització en David Casas han posat a disposició perquè tothom pugui crear els seus edificis a partir d'aquests mòduls. Passem ara ràpidament per l'illa de l'Antàrtida, on el Toni Casserres està creant una rèplica del continent gelat per treballar un projecte a la CNET i d'Ayer Pangea. I ara ja ens adrecem a la illa de l'Escola L'Estonac de Badalona, que tot i que fa poc que està en el projecte, doncs ja té un edifici bastant definit. Ara, tot seguit, entrem ja a la illa de Cal Gravat. Tenim un edifici on des del cel podem llegir les lletres Calgra, que és el nom amb el que els alumnes coneixen popularment a l'institut, i entrarem a veure quines activitats s'hi estan portant a terme. I al fons hi ha heu vist un auditori a l'aire lliure. Ara ja entrem, a l'esquerra tenim les normes de creació de material i d'objectes, i veieu herbes per allà mig, que els alumnes les han deixat. Doncs bé, trobem amb diferents àrees de treball personalitzades, on els alumnes es poden trobar tant sigui en horari lectiu o fora de l'horari lectiu per fer els diferents treballs. És un edifici força gran. Passem per l'espai creat per l'aula oberta del centre. Tornem a entrar per una altra de les portes. Veiem més sales de treball, una piscina, una altra de les sales, i ara ja ens adreçarem a veure l'exposició que els alumnes de primer d'ESO han preparat sobre un tema curricular que és els hebreus, els fenicis i la civilització minoica. S'ha fet una tria de quadres escollida pels mateixos alumnes, que prèviament passem per l'auditori. Aquest és un auditori que també està a mig crear pels alumnes. Tornem a entrar a la sala d'exposicions, on aquestes imatges, dèiem, han estat triades pel professor i pels alumnes, i s'ha completat un plafó explicatiu, clicant a sobre cadascuna de les imatges sobre una finestra del navegador en la que apareix un document col·laboratiu en línia, en aquest cas un Type with Me, on els alumnes veieu els colors, cada color correspon a un fragment de text elaborat per un alumne diferent, i bé, doncs cada plafó està explicat. Tenim la intenció de fer visites guiades. Els alumnes, a través dels seus avatars, podran fer visites guiades per explicar tots i cadascun dels quadres que formen aquesta exposició. Podem veure un altre exemple, clicant sobre una moneda fenícia, l'explicació que ha fet en aquest cas dos alumnes. Ara ens enlairarem per anar a la darrera illa, és la de l'Institut Ernest Lluch.
en el que hi ha la Maria José La Sala, la professora de l'aula d'acollida, que també és la coordinadora d'Sputnik. Ella és la que té més experiència en tots aquests mons virtuals de l'equip, i bé, doncs ja podreu veure que aquesta illa està molt ben elaborada. D'entrada tenim un seguit de plafons per treballar el vocabulari amb els seus alumnes de l'aula d'acollida, i també podem veure un gran cartell amb les indicacions de treball pels alumnes. Com us comentàvem, doncs veureu que és una illa que té una estructura molt ben treballada. No és la típica que hem vist fins ara d'edificis concrets, sinó aquí, per exemple, d'entrada veiem un tancat amb un seguit de gossos. Ell està treballant les races dels gossos amb els seus alumnes de l'acollida, i veiem que no hi ha un únic edifici, sinó que té una estructura molt més de poblat. Veiem aquí diferents racons on ella pot desenvolupar amb els seus alumnes un seguit de treballs. Veiem fins i tot una màquina de tren preciosa aquí sota a l'esquerra. Bé, tenim diferents tipus de vegetació. Fixeu-vos en aquest racó, que és preciós, un salt d'aigua, i també hi ha una petita glorieta on poder fer reunions al costat d'aquest entorn tan fantàstic. Bé, i això és tot, esperem que us hagi agradat, que us animeu a participar a les activitats d'escola. Això només és una mostra de les moltes coses que s'hi poden arribar a fer. Gràcies.